Vocabulari, coses d'escola. Aquarel·les. Ara tu, aquarel·les. Pissarra. Ara tu, pissarra. Poal. Ara tu, poal. Retoladors. Ara tu, retoladors. Pinzells. Ara tu, pinzells. Pala i rastrell. Ara tu, pala i rastrell. Mans. Ara tu, mans. Llapis de colors. Ara tu, llapis de colors. Recollidor. Ara tu, recollidor. Ho has fet genial! Vocabulari, coses d'escola.